vull anar pensant aquests dies i donar toms, i a l'últim, doncs jo des d'ahir a la nit a les 3:15 que vaig deixar de menjar sòlids. Vaga de fam, la primera d'un alcalde català després de la mesura de protesta adoptada ja per 4 dels presos polítics. Aquesta és la sorprenent decisió que ha pres l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. El republicà ho ha anunciat aquest matí a primera hora, ja en plena protesta des de la mitjanit. L'han acompanyat el president de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Cervera, i també l'expresident de l'AMI i exalcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal. L'altra notícia del dia, l'Hospital Joan 23 de Tarragona estrena la segona sala d'hemodinàmica. Era necessària per donar servei a la pràctica totalitat de pacients afectats per malalties del cor amb necessitat d'intervenció urgent a la demarcació. 500.000 infarts a l'any, més de 2.000 actuacions en total. Entrarà en funcionament la setmana vinent i evitarà trasllats a Barcelona. I aquesta és la imatge de la jornada. Un vehicle estavellat des del pont de Ramon y Cajal a Tarragona, a la llera del riu Francolí, des d'uns 3 metres d'alçada. La noia que conduïa el vehicle no va quedar atrapada al seu interior i va resultar ferida lleu. Aquest matí, operaris del Ministeri de Foment treballaven en la reparació de la barana del pont. I de l'actualitat municipal, tornarem a Montblanc, on ahir es va aprovar el pressupost del 2019, que arriba gairebé als 10 milions d'euros, marcat sobretot per les inversions dedicades a la compra de patrimoni. Un fet criticat per l'oposició, que va votar en contra dels comptes, reclamant també la inclusió del projecte de la piscina coberta. I Rodri pot sentenciar el Nàstic. L'antic entrenador grana dirigeix ara l'Extremadura, el següent rival en Lliga dels d'Enrique Martín. Avui escoltarem a Rodri i també repassarem les estadístiques d'un entrenador destituït al seu dia amb registres molt superiors als de l'actual projecte tarragoní. Aquestes són les notícies que marquen aquest dijous, aquest 13 de desembre, al Camp de Tarragona. Així comencem el Notícies 12. Benvinguts. L'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, ha començat avui una vaga de fam en suport als presos polítics. Es converteix en el primer alcalde català a iniciar aquest tipus de protesta que fins ara duien a terme ja 4 dels líders independentistes presos a Lledoners: Jordi Sánchez, Jordi Turull, Joaquim Forn i Josep Rull. A Montblanc, Josep Andreu diu que aguantarà mentre la salut li ho permeti i que, si convé, cedirà les funcions de l'alcaldia. L'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, s'ha declarat en vaga de fam per donar suport als presos polítics catalans que dies enrere també la van encetar per protestar contra la situació de bloqueig en la qual es troben els seus recursos. La vaga la va començar ahir a la nit, tal com ha explicat aquest matí en una roda de premsa a l'Ajuntament de Montblanc, al costat del president de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Cervera, i l'expresident de l'AMI i exalcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal. La vaga la realitzarà el mateix Ajuntament, mentre també la segueixin els presos polítics catalans o fins que la seva salut estigui en perill. I prenc aquesta decisió, ho faré aquí a l'Ajuntament de Montblanc, i espero doncs que m'acompanyi la salut. Estaré controlat absolutament per els metges. Si, tal com han parlat, hi ha un punt que posem així, un bri, només que un bri de... en qüestió de la nostra salut, ho deixarem. Segons explica l'alcalde de Montblanc, aquesta és una decisió personal que ha pres amb el consens de la seva família i després d'haver parlat amb diferents polítics. De moment ha dit que seguirà exercint com a batlle i que, arribats al punt que no pugui seguir amb les seves funcions, les delegaria al primer tinent d'alcalde, Francesc Benet. No, de moment, ni mentre m'aguantin les forces, doncs intentaré fer la vida normal aquí a l'Ajuntament, vull dir, i en els actes que tinc, de base que tinc una escriptura, doncs aniré al notari. Passat demà tenim,
sí, el dissabte tenim una cosa al matí que ve la consellera de Cultura i estaré, i després inaugurem el Museu del Pessebre, vull dir que... Josep Andreu també ha fet una crida al pacifisme, que no hi hagi violència i respectar la policia catalana. Bé, doncs, escoltades les paraules i la decisió de Josep Andreu, el president de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Cervera, ha explicat que aquesta no és una acció promoguda per l'Associació de Municipis Independentistes, però que donen suport a aquells alcaldes que, com Josep Andreu, decideixen emprendre aquesta acció. No és una acció que promovem des de l'AMI, és evident que és, com deia ell, és un fet molt personal, que surt de la seva valoració i de la seva situació en aquest moment i de la seva disponibilitat. En aquest acte també hi era l'expresident de l'AMI, Josep Maria Vila d'Abadal, que ha dit tenir un doble sentiment davant la decisió de Pep Andreu. I és que per un costat, com a amic seu, li diria que no ho fes, però que alhora ho veu com un gest valent. I com a amic t'hauria dit, ostres, no ho facis, no? Deixem-ho córrer perquè jo patiré amb tu, perquè quan una persona pateix i és amic teu, que tu em vas recolzar a tot el meu període d'una manera extraordinària quan hi vaig ser president de l'AMI, doncs també pateixes, no? Però per altra banda, doncs, com a independentista i com a persona que crec, encara que retirada fa 3 anys i mig de la política, que només l'única solució perquè Catalunya pugui tirar endavant el seu procés és la llibertat, la independència, doncs li agraeixo, li vaig agrair profundament la seva valentia i el seu patriotisme. Doncs bé, això passava aquest matí a Montblanc, mentre a les xarxes socials Josep Andreu començava a rebre també el suport de líders polítics i socials. Ho han fet en resposta al seu tuit, on anunciava, com veuen, l'inici d'aquesta vaga de fam en solidaritat amb els presos polítics. De seguida, rebia el suport del president de la Generalitat, Quim Torra, amb un punt d'angoixa, diu el president, però confiat en el coratge de Pep Andreu. Similar al missatge, en aquest cas, de Carles Puigdemont, des de Bèlgica. Estimat amic, diu Puigdemont, tot el meu suport i afecte. Com veuen, Puigdemont també etiqueta els 4 presos polítics en vaga de fam. De la vaga de fam també n'han parlat les persones que es concentren cada dia davant els jutjats en contra, diuen, de la situació de repressió i injustícia que es viu a Catalunya. Avui fa 100 dies que aquest col·lectiu es concentra cada dia, de dilluns a divendres, puntualment a les 12, fent silenci davant les portes del Palau de Justícia de Tarragona. Asseguren que no ho deixaran de fer fins que no acabi la injustícia que, diuen, viu tot el moviment independentista. Els concentrats també han volgut enviar tota la solidaritat i força als polítics que han iniciat la vaga de fam. Ells ja van dir que eren l'única arma, per dir-ho d'alguna manera, que tenien i que, per tant, que se'ls reservés una miqueta i que nosaltres féssim altres tipus d'accions. Si l'alcalde de Montblanc vol fer la vaga de fam, ho trobo fantàstic i, bueno, solidaritzar-nos amb ell i endavant. Justament aquest matí han declarat 3 policies nacionals imputats per les càrregues policials de l'1 d'octubre a la plaça Imperial Tàrraco. Aquestes citacions arriben després que els agents hagin estat acusats d'haver agredit a una persona a prop de l'Institut Tarragona durant aquella jornada del referèndum. Es tracta del segon cas que tenen obert els jutjats de Tarragona contra agents de la Policia Nacional. Actualment ja hi ha 2 policies més investigats arran de la denúncia que va presentar el president local d'Esquerra Republicana, Sergi al Barran, després que quedés ferit a causa de la càrrega policial en aquell indret. Avui s'ha inaugurat la segona sala d'hemodinàmica de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, la que evitarà el desplaçament de part dels pacients de la demarcació que encara eren desviats a Barcelona pel tractament urgent de les malalties coronàries. S'hi han invertit prop de 2,5 milions d'euros i entrarà en funcionament la setmana vinent.
Foto de grup de les principals autoritats hospitalàries i de l'Institut Català de la Salut per l'estrena oficial de la segona sala d'hemodinàmica de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Equipada amb l'última tecnologia per les intervencions coronàries urgents, evitarà a partir de la setmana vinent el trasllat a Barcelona dels pacients de l'àrea nord-est de la demarcació tarragonina. El servei passarà d'atendre 1.800 pacients coronaris anuals a més de 2.200, doblant també la capacitat d'atenció del servei d'electrofisiologia del centenar als 200 centenars de casos. Diguem-ne, és un equipament molt important que té una transcendència en la capacitat d'atenció a la ciutadania, doncs, que volem posar molt en valor, perquè no és només una qüestió també de que les persones del territori no hagin de sortir d'aquí, que és molt important per nosaltres, sinó també de la qualitat assistencial que permet el fet de disposar de la tecnologia d'última generació. El servei atén els pacients afectats per patologies urgents i actuacions programables. Destaca el mig miler d'infarts que s'atén cada any als serveis d'hemodinàmica a tarragoní. El segon hospital de Catalunya en volum d'activitat, perquè la regió sanitària de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre és molt gran, són 800.000 habitants, i això vol dir que hi ha molta població aquí que té problemes i que s'ha de solucionar el territori. I amb aquesta nova sala d'hemodinàmica podrem absorbir tota aquesta demanda que tenim. Quedarà pendent la recuperació a Tarragona del servei d'implant valvular aòrtic transcatèter, l'anomenat TAVI. Actualment, els pacients del Joan 23 i els seus metges es traslladen i ho seguiran fent a l'Hospital de la Vall d'Hebron, a Barcelona, per desenvolupar aquesta tècnica revolucionària. De moment, l'ampliació del servei d'hemodinàmica de Tarragona suposarà una ampliació de l'equip mèdic i d'infermeria. Actualment, hi ha 4 especialistes en hemodinàmica cardíaca i 2 metges d'electrofisiologia. I en matèria d'infraestructures, els alcaldes de Reus i de Tarragona han recollit avui la voluntat d'un nou ajuntament del territori per unir esforços per fer front comú davant l'arribada del corredor del Mediterrani. En aquest cas, Vila-seca ha estat l'últim municipi visitat pels 2 alcaldes, després de Cambrils i Salou, per constatar i reafirmar la unitat d'acció del territori en la demanda de l'estació intermodal, l'aixecament de les vies inoperatives a la costa i també el pas de les mercaderies per l'interior. Un model d'infraestructura, diuen, que ha de permetre que el territori se'n beneficiï. Es preveu que en una última reunió aquesta mateixa setmana amb el secretari d'Infraestructures de la Generalitat, aquesta també s'afegeixi a la proposta que el territori vol traslladar al Ministeri de Foment. Des de Vila-seca reivindiquen la fortalesa d'una acció unitària liderada pels principals municipis de la zona. En aquesta regió és essencial que les dues grans ciutats vagin d'acord. Els altres ja és més fàcil que ens hi posem d'acord. Hi va haver temps en què aquestes posicions de lideratge que exerceixen aquests dos alcaldes doncs no havia sigut ni amb la mateixa coincidència ni amb la mateixa unitat. I això s'ha de dir també. I avui que hi és, doncs és molt important que les altres unitats de segon nivell, com són doncs Salou, Cambrils, Vila-seca i tot el conjunt del que és la les posicions de lideratges compartits en aquesta regió, anem avançant de la mà d'aquest consens en el que hem de ser tots. I fixen-se ara en aquestes espectaculars imatges d'ahir la nit a les 10 a Tarragona. Un cotxe conduït per una dona de 21 anys, per causes que encara es desconeixen, va caure des del capdamunt del pont de Ramon y Cajal fins a la llera del riu Francolí. En total, des d'uns 3 metres d'alçada. La noia que conduïa el vehicle no va quedar atrapada al seu interior i va resultar ferida lleu. Fins al lloc de l'accident s'hi van traslladar dotacions dels bombers i també del Servei d'Emergències Mèdiques, a més de la Guàrdia Urbana de Tarragona, que és qui investiga aquest incident. Aquest matí, com veuen, operaris del Ministeri de Foment treballaven en la reparació de la barana del pont per deixar la zona segura i transitable una altra vegada. Durant les tasques de reparació, un dels carrils ha quedat tallat al trànsit. També s'ha impedit el pas dels vianants. Abans de l'anunci que ha fet aquest matí l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, el consistori de la capital de la Conca va aprovar ahir a la nit un pressupost que arriba gairebé als 10 milions d'euros i que està marcat per les inversions dedicades a la compra de patrimoni. Un fet criticat per una oposició que va votar en contra d'aquests números i que també reclama la inclusió del projecte de la piscina coberta.
L'adquisició de terrenys i immobles per part del consistori, l'asfaltat del carrer Muralla de Santa Tecla i una nova línia de subvencions per a la remodelació d'habitatges que acabin destinats al lloguer són els grans eixos del pressupost de l'Ajuntament de Montblanc de cara a l'any vinent. Un pressupost que arriba als 9,7 milions d'euros, només 200.000 euros més que l'any anterior, i que, al contrari d'altres municipis en any electoral, baixa lleugerament la partida d'inversions. Un capítol aquest darrer que destina la principal partida, més de 450.000 euros, a la compra plurianual d'edificis del municipi per al seu enderroc i millora del patrimoni montblanquí. Una aposta criticada per l'oposició, que va votar en bloc en contra dels comptes, argumentant que estan condicionats per aquesta compra de patrimoni. Aquestes adquisicions de terrenys d'immobles durant diferents anys el que fa és, entre cometes, hipotecar els pressupostos dels següents anys i en reduint, diguéssim, la capacitat de maniobra que tindran els governs. I bé, al nostre entendre creiem que seria bo no accedir-se en aquestes despeses plurianuals. El capítol d'inversions d'aquest pressupost materialitza més que unes inversions una hipoteca. Una hipoteca de més de 500.000 d'euros per les compres que s'han anat fent els darrers temps i que anirem pagant en còmodes plaços. A més, actualment, a l'Ajuntament tenim diversos equipaments, diversos espais que necessiten millores i que sembla que no es preveu cap inversió per fer-hi aquestes millores. L'oposició també va criticar l'absència en els comptes d'una inversió per a la futura piscina coberta del municipi, a la que diuen s'havia compromès l'equip de govern. Des d'aquest es va defensar que l'any vinent el projecte estarà llest i que la inversió començarà els anys posteriors. Per què no posar la piscina aquí? Perquè ens carregàvem la llei, la regla de despesa, i no podíem aprovar, no es podia quadrar el pressupost. Però la voluntat hi és. Aprovarem aquest projecte, suposo pel mes de febrer, que ja ens l'hauran entregat. Mirarem el pla d'equipaments esportius, farem la sol·licitud i ho deixarem tot preparat perquè es pugui licitar després de la constitució del pròxim Ajuntament de Montblanc. Entre les inversions també destaca l'asfaltat del carrer Muralla de Santa Tecla, en el que s'invertiran 140.000 euros. Per últim, el plenari montblanquí va aprovar per unanimitat una moció de suport als presos polítics en vaga de fam. A l'Espluga de Francolí, el projecte d'arranjament i pavimentació de l'entorn de la zona esportiva del municipi ha estat la proposta més votada als pressupostos participatius d'aquest 2018, amb 78 vots. Tot i les nombroses idees que la ciutadania va fer arribar per la convocatòria d'enguany, les votacions han tancat amb un percentatge baix de participació, amb 128 persones que han donat la seva opinió. Això representa el 3,9% de la població amb dret a vot. El projecte guanyador s'executarà a inicis del 2019 amb una inversió de 20.000 euros, mentre l'equip de govern estudia obrir nous mecanismes de votació per fer créixer la participació en les properes edicions. Bé, nosaltres pensem que hi hauria una mica més de participació, veient que al principi es van presentar 37 propostes, no?, que al final van acabar resumides en 16 i 6 que es van posar a votació, doncs tot feia pensar que possiblement la participació podia augmentar. Ha augmentat molt poc, l'any passat va ser un 3,7%, aquest any un 3,9%, però bueno, doncs la participació ha sigut aquesta, 128 persones que han donat la seva opinió en aquests pressupostos participatius, i esperem això, que en els propers edicions, doncs, vagi creixent el nombre de votants. A Tarragona, la regidoria d'Espais Públics de l'Ajuntament tancarà dos parcs de la ciutat per motius de seguretat i també de conservació. El primer serà el de la plaça Pompeu Fabra, a tocar de l'estació de trens. Es tracta d'una llarga reivindicació veïnal que denuncia que el parc s'ha deteriorat a causa de l'incivisme. Les obres de conservació s'iniciaran a inicis d'any i tindran un cost de poc més de 12.000 euros. L'altre parc que es tancarà és el Jardí de la Reconciliació, a la Via Augusta. Des del Consistori tarragoní creuen que s'ha de millorar la presència d'un parc que és porta d'entrada per molts turistes a la ciutat. Per això, a inicis de l'any vinent, es construirà una tanca perimetral i es farà una millora de la jardineria, degradada pel vandalisme i l'incivisme nocturn. A
Salou, la policia local compta des d'aquesta setmana amb dos nous desfibriladors que duran els diversos vehicles policials durant les seves patrulles. D'aquesta manera seran tres els aparells assignats a la policia salouenca, que sumen els que ja es troben en dependències municipals i els situats a la Font Lluminosa i els pavellons de Ponent i de Cap Salou, que es troben a l'exterior de l'edifici per poder ser utilitzats també quan aquests es troben tancats. Així arribem al moment de la pausa per la publicitat. Tornant, temps per als esports, on explicarem què tal ha començat Rodri a l'Extremadura, el següent rival en Lliga del Nàstic. Rodri va ocupar la banqueta gran el curs anterior, però va ser destituït amb uns números molt millors que els actuals. Repassarem les estadístiques i escoltarem el tècnic que pot pràcticament sentenciar els tarragonins, que és a 7 punts de la permanència. I visitarem l'espectacular pessebre de 12 metres d'amplada exposat al Mercat Central de Tarragona. És obra de l'artista Josep Puig i el formen diferents diorames que recreen les escenes del naixement de Jesús de forma cronològica. Ens hi endinsarem després d'aquesta pausa. Fins ara. Rodri pot sentenciar el Nàstic, l'antic entrenador grana, dirigeix ara l'Extremadura, Sergi, que és el següent rival en Lliga dels Granes. Sí, què tal? Ell va ser el substitut de l'antic entrenador de l'Extremadura, un Extremadura a la part baixa que busca la permanència a la categoria. El mateix cas que el Nàstic i també que la temporada passada amb el mateix Rodri. I avui el que farem és recuperar les estadístiques de Rodri com a tècnic del Nàstic. Veureu que no són pas dolentes, són molt superiors a les actuals. I atenció, perquè Rodri encara no ha perdut amb el conjunt del Mendralejo. És a dir, que Rodri literalment pot sentenciar el Nàstic. Va passar pel Nàstic amb més pena que glòria i de rebot com a relleu de Lluís Carreras el setembre del 2017. Provinent de la Pobla, la solució provisional va guanyar-se la continuïtat contra tot pronòstic, començant a la banqueta amb 4 punts de 6 possibles. Y espero que poco a poco vayan ganando en confianza, vayan viendo que son buenos futbolistas. Però els dubtes sempre van acompanyar l'etapa de Rodri. El fluid rendiment com a local es compensava amb l'eficàcia com a visitant. Aquell Nàstic va ser capaç de deixar en ridícul el Valladolid a Zorrillà, el Córdoba al Nuevo Arcángel i el Rayo a Vallecas. Ara bé, el Consell d'Administració mai va perdonar que l'equip fos tan dèbil al nou estadi. Me otorgó el cargo para ayudar en todo posible al club. Y que este es mi pensamiento, de ayudar a los jugadores y de seguir ayudándolos y nunca poner mi interés personal al del equipo y al del club. Tot i que el seu pas sembla ocupar un lloc fosc de la història recent de l'entitat, la sorpresa rau amagada a les sorprenents estadístiques de Rodri amb el Nàstic. Més a prop del play-off descens que no pas del descens, a la segona B amb 27 punts en 20 jornades. En qualsevol cas, els bons números no el van salvar i Nano Ribas va assumir el control del projecte a finals del mes de gener. Hereu de l'antic club Futbol Extremadura, és la primera vegada que l'Extremadura Unión Deportiva milita el futbol professional i la solució de Rodri, de moment, funciona amb 2 victòries, 2 empats i cap derrota des que va incorporar-se el passat mes de novembre. Nunca había encontrado un vestuario así. Se gastan bromas, se llevan bien, tienen ganas de reír, en la concentración terminaban la cena y seguían estando juntos, charlando, hablando de fútbol, muy implicados. Fora del descens, l'Extremadura de Rodri i el Mallorca de Vicente Moreno, la setmana vinent són els jutges d'un Nàstic a 7 punts de la permanència. Ai, que potser la culpa tampoc era de Rodri. Un Nàstic que recupera el lesionat Fali, però que perd el sancionat Raúl Alventosa. Veurem si el mateix Fali pot ocupar, en principi sí, la vacant defensiva, o si Enrique Martín aposta per Cadamuro, gairebé l'única altra alternativa també existent al darrere. Encara sense victòries com a visitant, queden 6 punts en joc aquest 2018, i els grana cada cop més mantenen i allarguen, intensifiquen aquesta obligació de guanyar tot arreu per no despenjar-se de manera gairebé insalvable. Diu un veterà, David Rocha, que els miracles, si existeixen, al futbol normalment no pas.
sabemos que tenemos que estar metidos en la pelea, no podemos quedarnos descolgados, porque luego casos como el del Córdoba del año pasado de remontar 16 puntos no se dan, o sea, es muy difícil. Entonces nuestra primera meta es estar metidos en la pelea con todos. Demà parlarem amb ell perquè és història de l'esport de la demarcació de Tarragona. Es retira Albert Cabestany, el pilot de trial, als 38 anys. El seu dia campió del món l'any 2002 en la modalitat de trial indoor. Acumula gairebé una trentena de victòries sota sostre i a l'aire lliure i ha estat 13 vegades subcampió del món entre totes dues categories. Campió d'Espanya, 25 títols mundials per nacions. El llistat d'èxits és inacabable. No continua per desavinences econòmiques amb la seva actual marca i perquè la resta d'equips del Mundial de Trial ja havien enllestit les seves plantilles de cara al curs vinent. Gràcies i enhorabona, Albert Cabestany. Demà intentarem parlar amb ell. Dubte que és importantíssim, no?, trobar-nos en aquesta situació. Un nou pessebre que visitem avui. Ahir ens va encantar, Sergi, el de Vilaseca. Sí, carrer Balmes, número 4. Espectacular, recomanable. També aquest que veiem aquí, el del Mercat Central de Tarragona. Espectacular, en aquest cas sense referències locals. Se l'ha fet l'artista Josep Puig, mereix 12 metres d'amplada i està exposat al Mercat Central. De fet, el formen diferents diorames que recreen les escenes del naixement de Jesús de forma cronològica. Ja el podeu visitar dins els horaris d'obertura del Mercat de Tarragona. Gràcies per la seva companyia, que vagi molt bé. Adéu-siau. Thank you.